Hola, què tal? Com esteu? Com que ja he acabat exàmens i no tinc res a fer, m'he d'ocupar d'alguna forma. I com que ja tenim la casa neta, avui l'activitat és fer dònuts. Perquè com que diumenge és l'aniversari de la mama, li hagués fet per esmorzar petit. Aixecar-me aviat un diumenge per fer dònuts que potser no em surten bé? No. Però si perdo una tarda, doncs no passa res. Total, que ara això. Intentarem fer dònuts i a veure com sale. Els ingredients són una mica de pela de taronja, un ou, 25 grams de mantega, 25 grams de sucre, 100 grams de farina, 125 centilitres de llet, oli per fregir els dònuts i levadura en polvo. I després haurem de fer el glacejat amb sucre glaç. La llet i la taronja s'han de posar juntes i s'han de posar a bullir. Però com que hi ha molt poca llet, ho he posat en un bol de vidre al microones i quan bulli ho paro i treus la taronja i ja està. Perquè quedi com la llet amb el gust. Però bàsicament és això, perquè vull dir, és que em feia molta mandra posar-me a bullir amb brutell d'esto. Primer s'han de barrejar els elementos secos, que són la levadura, el sucre i la farina. Després, aquí ja tinc la llet, que ja l'he colat la supertronja. Com es diu? I o sigui, quan hagin barrejat això, hi haurem d'afegir la llet i l'ou. Queda així super cookie i ara hi haurem d'afegir la mantega. I ja estarà la massa principal. Una vegada està tot fet, s'ha de deixar reposar durant 2 hores tapat amb un drap. Si mai heu de fer dònuts, no seguiu els meus consells, perquè sóc molt impacient i no serveixo per res. O sigui, diu, deixar pujar entre 2 i 3 hores. Porta'l 50 minuts i ho penso treure. Per què? Pues perquè m'estresso i no vull esperar més. Ara el que he de fer és posar farina i aplanar-ho i després fer la forma. Diguéssim que l'he liat i que això serà terrible. Perquè bàsicament, o sigui, la massa el que has de fer és estendre-la amb un rodet, fer-la prima i després amb algú rodó pues, anar fent la forma dels dònuts i tal. Però clar, si la massa és super enganxifosa el que has de fer és posar-hi farina. Però hi he hagut de posar una quantitat increïble de farina, en plan que segur que la massa ara ja només tindrà gust a farina, saps? Vull dir, terrible. I bueno, que ho he deixat tot fent un desastre, però bueno, ara us ho ensenyo. I ara d'esperar una estona més a veure si creixen o alguna cosa i els hauré de fregir. És que pot ser tan terrible. Aquí tenim el projecte de dònut que s'està esperant. I tenim el merder màxim que ara netejaré. I ja està! Com que s'havien d'estar 30 minuts a veure si creixien i no han crescut, en portem 20 però hem dit, bueno, és igual. Hem separat els més prims, tipo així, dels més gruixuts, tipus així, perquè l'amassat donava pel que donava. I com es diu, i primer farem els prims a veure què tal i després farem els gruixuts, perquè així com a mínim, per temps de cocció, a veure, l'experiment fantàstic. Bueno, hem acabat. Jo crec que podem dir tranquil·lament que ha estat un desastre. Vull dir, n'hi ha que mig podríem fer la pinta, en plan, però n'hi ha molts que no, tipus aquest, o això. I ara provaré això per veure si cal que perdi el temps fent-lo del glacejat o no. Sabeu? Perquè si es pot tirar directe. Ara ho veurem. Procedeixo a provar aquest, que ha estat el primer que hem posat i ha quedat com superprim, en plan, perquè el veiem així com mig inflat i dèiem, ah, encara, però és que per l'altra banda és còncau. Vull dir que no, no. O sigui, això és una galeta, no és un donut. No té gust res, però clar, tot el del sucre i tal, al posar-hi la tira de farina, doncs no té gust, no sé què farem. La mama ha donat el visto bueno, per tant, em disposo a fer el superglacejat a ver qué lo que. Pel glacejat necessitem 100 grams de sucre glaç i aigua calenta i anem en plan la que necessitem perquè quedi una mica líquid. A ver què tal. Una vegada acabat l'experiment, us diré que sí, ara amb el glacejat, o sigui, hi ha hagut un moment que jo em pensava que estava per tirar la massa i dir a la merda Nils Koch.
Per tant, em sembla que ens n'hem sortit prou bé. I ara provaré aquest, a veure com està, i ja us dic què tal. Ara sí, prova de foc definitiva, definitiva màxima. A veure què tal. Aquest és dels cookies, amb bona forma i tot. O sigui, un donut no és, perquè no és ni esponjós. Però una rosquilla sí. Vull dir, ni tan mal. Però bé. No ho faré mai més perquè està molt dramàtic, però bueno. Una vez i nunca más, però prou bé. Renteu-vos les mans. Adiós!